Benvinguts al Friki Online càpsula 1120. Ens anem a Norma Editorial i ens anem a la fantasia amb Eco Mundo Espejo, volum 4. Integral número 4. Integral que porta 3 números. Si no m'equivoco, el 10, l'11 i el 12 de la col·lecció regular francesa. Amb Aleston al guió i Barbucci en el dibuix, com sempre. Què porta i què és aquest Eco Mundo Espejo integral número 4. D'entrada, al començament, un petit recordatori de qui és qui, de qui són aquests personatges, i aquí ja comencem. Sempre amb una entradeta i després la coberta neta. El primer, el fantasma de Pequín. Ara us explicaré una mica de què va tot plegat, per qui no coneixi la sèrie. El segon volum, la segona història, Hot Tabasco, que aquí també tenim la il·lustració neta, que és la mateixa de la coberta, i per acabar, la Valquíria de los Fiordos, també amb la il·lustració completa aquí. I finalment, uns quants extras de decisions de vinyetatge, esbossos preliminars, dissenys de personatges, sempre xulos els extras, més, bé, moltes representacions de la protagonista en diferents vestits, etc. De què va i què és Eco? Eco és una mica com un alter ego, però en fantasy de Laureline i Valerian, però amb un món paral·lel. Què passa i de què va aquí? A aquest món paral·lel hi ha els Leprechauns, uns éssers que el controlen, hi ha humans, hi ha dracs, hi ha de tot, és un món de fantasia. Els dos nostres protagonistes anaven en un avió en el primer episodi i van aparèixer en aquest món. Aquí ella es dedicaran a fer la vida, ella serà representant de músics i ell, d'espectacles, i ell no me'n recordo molt bé què fa. Però la nostra protagonista la que ha arribat aquí, té un hàndicap que els fantasmes d'esperits que no han resolt alguna cosa i que vaguen per allà, doncs se li fiquen a dins, la posseixen, i aleshores ella té les dues personalitats i tenen que descobrir a cada un d'aquests capítols doncs, un cas concret per que aquest fantasma descansi en pau. Tot amb molt de sentit de l'humor i amb un fet diferencial. Aquest món és una rèplica del nostre, però exagerat i boig. Una rèplica en el sentit que hi ha les ciutats que tenim aquí, però en allà. Per tant, aquí aniran a diferents països, començaran en Pequín, després aniran a Mèxic i finalment aniran per als fiords noruecs i finlandesos. O sigui, cada un d'aquests episodis ja han viatjat a Barcelona, han viatjat a París, doncs cada un d'aquests episodis té aquesta gràcia que juga amb els tòpics i típics de cada un d'aquests llocs, exagerats, amb el toc fantàstic, la qual cosa és molt divertida. El dibuix és esplèndid, està molt bé i realment és molt potent, amb una base de colors molt colorida, per aquest toc fantàstic, seria un rotllo Jung adult, quasi, perquè també hi ha les seves històries picantones pel mig i tal, però és aventura pura, amb molt d'humor i amb un dibuix molt divertit, i sobretot amb aquest rotllo de que a veure quina ciutat aniran a conèixer, amb aquest rotllo quasi turístic que ens acompanya aquesta sèrie d'Eco. Doncs amb aquest quart volum tornem a agafar l'edició francesa, per tant, aquí tenim tot el que s'ha publicat en aquests moments de la sèrie Eco Mundo Espejo. Salut i a llegir còmics!